Dilluns, a primera hora del matí, els cardedeuencs que volien accedir a l'estació es van trobar amb una sorpresa. Les obres havien començat i no es podia aparcar a l'avinguda del ferrocarril. Tots aquells que cada matí deixen el cotxe a l'estació van haver de buscar un nou lloc per aparcar. Dimecres la sorpresa va seguir i amb un problema molt més greu. Els veïns del barri del Poble Sec no podien accedir a l'estació. Adif va tallar sense consultar l'Ajuntament el pas de vianants. Segons van exposar més tard, quan divendres al matí diversos polítics es van presentar a les obres, sobre el terreny van veure que no tenien suficient espai per les maniobres de les màquines. Què ha fet l'Ajuntament? Anar tots a veure l'obra, parlar amb els responsables de l'obra, policia local, serveis tècnics i govern. I dir-los, senyors, això no pot ser. I gràcies a un dels propietaris dels terrenys que hi ha al sud, un dels viaders, que ens deixa fer un pas per allà, la gent que vulgui sortir per la part sud podrà sortir caminant. Això ho començaran a fer dilluns. La gent molt indignada, nosaltres com a associació de veïns, doncs igual, vull dir, perquè ens sentim estafats amb una obra que s'està fent per la gent del barri, però sense pensar amb nosaltres en cap moment. És una solució que en principi, bueno, està bé perquè és un accés que faran per vianants a l'estació, però clar, és un accés que arribarà dimecres, cosa que això provocarà durant 3 o 4 dies el malestar un altre cop dels veïns, el problema del veí que ve a aparcar aquí al barri perquè no pot accedir a l'estació. Després de la xerrada entre Ajuntament i Adif, aquests s'han compromès a habilitar un pas de vianants que permeti accedir al barri del Poble Sec des de l'estació del tren amb total seguretat. Es faran uns terrenys privats que hi ha darrere l'aparcament sud de l'estació i estarà enllestit aquest mateix dimecres. Durant aquests dies, els cardedeuencs han estat passant per sobre les vies del tren amb el perill que això comporta. L'Ajuntament també ha reclamat per escrit a DIF i al responsable d'estacions de Renfe que augmenti de manera immediata les mesures de seguretat per evitar que els vianants creuin les vies fins que no estigui construït el pas soterrat a l'alçada del carrer Montseny.